Un vermutillo i ells volen mam, em sembla. Dues aigües. No, una aigua... Sí, posi gel a mi molt a la meva. A veure, jo vaig néixer al 66, l'Eloi va néixer molt més tard, quin any ets? El 82. Imagina't, vull dir, però en tot cas, jo que néixer al 66, jo sí que soc de generació que el maig del 68 determina les meves idees, no, diguem? Tu hi vas ser-hi després? Jo vaig ser-hi després. Jo, el desembre del 69, vaig fer una escapada a París i jo el desembre del 69 tenia 15 anys. Llavors doncs em vaig quedar amb la conya, doncs dic, a París i tal, hi havia tota una efervescència encara al 69 i dic, bueno, jo aquí tornaré. Després el que jo vaig fer va ser ficar-me, doncs, vaig anar aquí a la universitat, quan la Universitat Autònoma encara estava a Sant Cugat, al costat del monestir, i, bueno, aquell any, que era ja el 71, em van enganxar, vaig passar un mes i escaig a la Modelo, i després vaig dir, bé, me'n vaig. I me'n vaig anar cap a París, vaig anar doncs, a estudiar a París l'any 72 i em vaig instal·lar allà a París. Aquest esperit de França, diguem, del postmaig francès, del llibertarisme... El nord net i ordenat i... Nord de l'Espriu. Si has vist les publicacions doncs, que van sortir, tota una sèrie... Que va haver-hi el boom, Anagrama va començar a treure els petits llibrets sobre situacionisme, després nosaltres, en certa manera, van treure alguns llibrets polítics i que també va haver-hi aquella col·lecció que no sé qui va ser, el Regàs, que va muntar aquella col·lecció que és el tal, aquella col·lecció petita, la Gaia Ciència. Sí. Costa, jo recordo un referent espanyol, jo he tingut llibres molt venuts, vam començar a fer com unes antologies, poesia 90, amb gent de tots els països catalans, que jo estava al Maresme, vaig crear un grup d'escriptors del Maresme joves, i ens vam relacionar amb gent de Barcelona, de València i d'altres llocs dels països catalans. Venien al Maresme a fer coses, fèiem actes culturals, a premiar, i traiem llibres a Moi Costau, que s'ha de dir que, a veure, era jo buscant la manera per poder-los treure. Ens van donar les pautes legals amb el número de referència de ISBN, els quaderns de la cobertura a la Font del Cargol, que va començar doncs... Però aquí estem parlant que el grup literari de referència del Maresme, que és la Font del Cargol, creat pel Valerià Pujol, Interim Vallbona, Embrà, Maria Antònia Grau, hi ha dos referents. Hi ha una primera antologia de poetes del Maresme i una nova antologia de poetes del Maresme. Nova, sí. I jo crec que la nova antologia de poetes del Maresme ja seria una mica el llibre que determina la generació literària posterior a la represa, la gent que escrivia de temes actuals. Jo passo de llegir a l'Espriu que li preocupa si un raig de sol ha tocat el sostre de la casa i la vida és una merda, que no menyspreo que és així, a que un autor d'aquests del Maresme em parlava dels seus problemes sexuals, per dir alguna cosa, o jo què sé, o d'un cotxe mal aparcat a la casa. No crec que amb el Maresme, com a estructura actual, tal com està tot. O sigui, i a més veig que hi ha unes despeses immenses i que al Baix Maresme arriba més poc calé que no passa. I no creus també que van ser els escriptors i els artistes una mica els que van ajudar? Van unificar, o sigui, per exemple, i ara ells, la Teresa d'Arenys... Sí, la Teresa d'Arenys també va venir amb això, també va venir amb això de la Font del Cargol. Hi ha tota una sèrie de gent de la part de dalt que també, però s'unifica perquè vosaltres voleu vendre la marca Maresme, jo dic sí, però hi ha diversos Maresmes, no hi ha un sol Maresme. Hi ha un pròleg teu aquí. El pròleg és meu, aquest tio. Com que el pròleg és seu? Sí, és seu. Veus que tens coses amagades? El post fa així. I en castellà, Breve història de l'edició d'un llibre... Aquest tio va portar molt de follon, no sé per què passava alguna cosa amb les drogues. Aquest tio deia alguna cosa que no era normal. No, ho sé. I va sortir a la tele i tot. No, és que tu sempre m'has portat gent no normal, a part del que no és normal. Però era un llibre molt radical perquè plantejava un concepte de l'ús de les drogues diferent del que estem acostumats. Hem estat diferents acostumats en el seu moment, ara ja no. No, però en aquell moment jo crec que la gent més carca es va revolucionar perquè, si mal no recordo, aquest noi el que deia era que els pares havien de parlar amb els fills, deixar-los provar a casa, controlat. Llavors, clar, quan va dir això, es van tirar en sobre. Quants llibres devies treure amb Moi Costau en tots aquests anys? No sé, fes un cubicatge. 1.000 títols. Això també. Mira què diu aquí, para l'anarquia, Això és quan en Terri de Mataró, mític total, que també el vam recuperar amb Moi Costau. Mira aquí. Jo crec que, no sé si és l'últim llibre d'en Terri, però deu ser... És l'últim. És l'últim? És l'últim? Sí. Aquí, Oikos, la base de tot,
que també d'autors d'aquí, com aquest llibre sobre la Guerra Civil a Vilassar, el d'en Jordi Amat, la Guerra Civil, a Vilassar de Dalt, en Jordi Amat, que és de Calella, feien molts llibres d'autors locals, que és el que així, a part doncs que era això que havíem dit abans, que fèiem un caliu doncs d'un Maresme, de tenir gent d'aquí, doncs tot això, abans sempre hi ha hagut més falera i ara que ho esteu intentant recuperant, però és que queda totalment, la gent no li interessa això, la globalització també s'ho ha menjat, però el futur és tornant aquí.